Benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us contaré Els músics de Bremen dels germans Grimm. M'he basat en l'editorial Cruïlla i les il·lustracions són de Xavier Salomó. Hi havia una vegada un ase molt vell que volia ser músic i va decidir que aniria a la ciutat de Bremen a fer de músic. Llavors al bosc va trobar un gos. Era molt vell i llavors li va preguntar si volia anar amb ell i el gos li va dir que sí. Era molt vell. Les preses se li escapaven. Una miqueta més enllà del bosc van trobar a un gat. El gat era molt vell. Les dents les tenia tan gastades que els ratolins se li escapaven. Llavors li va preguntar que si volia anar amb ells a la ciutat de Bremen a fer de músics. I el gat li va dir que sí. Llavors, ja al mig del bosc van trobar a un gall. El gall era també molt vell. Estava una mica trotinat. Els seus amos el volien tirar a la cassola. I l'ase, el gos i el gat els ho va preguntar si volien anar amb ells a la ciutat de Bremen. I els va dir que sí. I ja s'estava fent fosc. L'ase, el gat i el gos es van ficar a una soca de l'arbre. En canvi, el gall es va ficar dalt de l'arbre i va veure que a prop hi havia una casa. Llavors els ho va dir als seus amics. Tenien molta gana, llavors van apropar-se i van anar a la finestra. A la finestra van veure que hi havia uns lladres menjant. Llavors van rumiar per a veure si els podien fer fora, perquè així se quedarien amb el menjar. Llavors van decidir que cadascú pujaria damunt de l'altre. El gos va pujar damunt de l'ase. El gat va pujar damunt del gos. I el gall va pujar damunt del gat. Llavors cadascú va començar a cantar de la seva manera. Van bordar, miolar i cridar. Uf, uf, mau, mau, que. Llavors els lladres es van espantar i van fugir de la seva casa. Llavors, els 4 animals van baixar i van veure per dins la casa. Havia molt de menjar i així van decidir començar a menjar i després se'n van anar a dormir. I al cap d'una mica un lladre va anar cap allà. I l'ase, sabeu què va fer? Li va pegar una patada al cul. El gos el va mossegar a la cama. Am! El gat el va escarrapar. I el gall va començar a cridar que. Auxilis, que han vingut els lladres. Llavors van anar a dormir. Tots van anar a dormir a dins de la casa. I com t'he contat,
ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Fins dimarts que ve. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per no perdre cap notificació.